Aquest eh, cap de setmana a Maià de Montcal se celebren la Montcal Bike i la Montcal Run. Ara el que volem és conèixer una mica més aquests dos esdeveniments esportius i per això ens acompanyen eh, en Marc Colivet i en Xavier, en Xavier Fàbrega, que són del Club Pedal Maià Benvinguts. Hola, Hola. bones. Bones, ah, Com dèiem, ah, les dues curses és evident que són de Maià de Montcal, el nom ho deixa ben palès. Uh -huh. Si us sembla, comencem per la Montcal Bike. Explica'm una mica quins són aquests tres itineraris que tindrem. Sí, mira, la cursa aquest any, doncs, com els últims anys, doncs, la fem tres tipus de, de circuits i diguéssim, el circuit, doncs, a part de, del quilometratge, de la llargada, doncs el que també intentem eh, variar una mica doncs, és la dificultat. Diguéssim, el, per exemple, si, si vols t'explicar una mica el circuit llarg, el uh -huh. circuit llarg doncs, consta d'una sortida d'uns dos quilòmetres, més o menys, de, de pista, en el qual eh, els corredors es posen cadascú al seu lloc i després a partir d'aquí, quan arribem a un dels punts més macos de Maià, que és, és Santa Madalena, que hi ha unes vistes a, a l'Empordà, doncs a partir d'allà comença tot, doncs, tot el trajecte doncs, bàsicament va dintre corriols, eh, senders, trioleres, vull dir, intentem fer un, un, un circuit que sigui, bueno, que a la gent que va, li agrada els corriols, sobretot els corredors de la llarga i la mitjana, doncs els hi posarem doncs, quantitat de, de corriols. El que també, eh, ja que estem aquí, doncs aprofito per, per dir-los-hi, doncs que la primera, la primera meitat de circuit, que seran uns 20 quilòmetres, més o menys, Xavi, més o menys, sí. fins a, que arribem al Camp dels Avions. Fins que arribem al Camp dels Avions, sí. Doncs fins uns 20 quilòmetres, doncs, tenim allà, doncs són uns, uns corriols ràpids eh, en el qual doncs, que la gent que tingui més forces doncs, podrà córrer bastant, però que la gent es guardi perquè, com poden veure en les gràfiques si entren en el, en el blog nostre de, de Palau doncs, eh, el, tros final doncs, hi haurien, la, que és la part que a la cursa es diu Montcau doncs, perquè passem per la muntanya del Montcau, doncs, aquest any al Montcau doncs, li han donat molt de protagonisme, ens feia gràcia, i li farem tres pujades i tres baixades sense en cap moment es, es tocar en els circuits que aquest esten... any gràcies també una mica, això també s'ha de dir, doncs que a part de de la gent de de -Mallà, tenim uns uns veïns que es portem molt bé, que són els desfrenats de Besalú que també ells doncs, a vegades venen, fan trossos en la, quan fan la seva marxa i profitem a vegades ens aprofitem dels corriols que netegen o ells a vegades del nostre i aquest any gràcies a un corriol que van obrir ells l'any passat hem pogut aconseguir doncs, enllaçar. La llarga faria tres pujades i tres baixades i la mitjana només faria una pujada i una baixada i a partir d'aquí se'ns n'aniria directe cap a, a l'arribada, que a la mitjana em sembla en que ja estaven al voltant dels 30 quilòmetres, sí. més o menys els 30, i la llarga aquest any, tot que el programa posava 42, s'acabarà amb uns 39, o sigui, la diferència, més que el quilometratge, que són 7 quilòmetres, és que els, els 7 o 8 quilòmetres que queden de, de la llarga a la mitjana serien, doncs, que serien molt d'usos, serien, puja, serien pujades, eh, pujades ciclapes sí, eh, fàcilment, però, però amb duresa de desnivell, i i després les baixades sí que els dos corriols que queden finals són corriols una mica tècnics perquè hi ha gent que habitualment surti cada setmana en bicicleta i ja està vull dir, si mai hi ha algun nosaltres que coneixem la zona, doncs lògicament són circuits, intentem que siguin el 100% ciclables, no ens agrada gaire caminar al cantó de la bicicleta però si a vegades hi ha algun puntet, algun marge alguna pedra una mica alta que algú té algun dubte vull dir, són res, són es pujar i baixar la bicicleta que el caminar serà, serà molt poquet, vull dir, si, si, si fos el cas. I després, si vols, tu, Xavi, els podries explicar que a partir de... que és del quilòmetre... El quilòmetre 12, 13, mm -hmm. ja es desvia en la curta, que és una marxa més fàcil, diguem, més pista, més rodadora, per gent que no hi va cada dia o no hi va tot, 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 tota la setmana en bicicleta, mm -hmm. i és una cursa de 24 quilòmetres, és senzilla, no és complicada, i transcorreix per Mallà de Montcal, Dusqués ja és quasi bé tot pista, és més rodador, sí. més gent que no té tanta tècnica... Sí, no, mm -hmm. I, i, també el que, el que pensàvem, dir, ostres, a vegades la, jo, jo no sé, comento, jo vinc del món del futbol una mica, amateur, vull dir, uh, quan comences els el, el circuits t'anaves una marxa i veies, jo què no sé, 30 quilòmetres la llarga i 15, i esclar, feies la curta i deies que quedava poc. Hem intentat que tot i que sigui una marxa curta, doncs que tinguin el, els 23 quilòmetres, 24, sí. vull dir que uh, que la gent normal te la donen prei d'horetes, vull dir que ja que vens allà... És curta però també és llargueta, diguem-ne. Sí, eh? que almenys que no arribin allà i que tinguin un prei d'horetes d'això. Vull dir, després també la part important, doncs, tant la llarga l'hem habituat de tres avituallaments. Tres avituallaments. Sí, avitallaments, tres avituallaments. La mitjana dos. Dos. I la curta un avituallament. No, a la mitjana sembla que també hi posarem tres al final. Sí, perquè, sí, tres. Tres a la mitjana i a la curta un. Un, un a la curta. Un, no. sí, a mig, recorregut. Mm i després també una mica la gràcia del que es diferencia una, tot i que les marxes populars també vulguis o no eh, han evolucionat molt la gent tots eh, som competitius una miqueta, acaben sent carreres amagades que diguem Vull dir, però la, la, la gràcia d'anar a una marxa popular és doncs, doncs, que quan acabes per ja, exemple nosaltres en nostre cas intentem mimar molt el corredor des, de, des del moment que els hi preparem un esmorzar, que, que siguin lloms, que sigui panxeta eh, que, hagi, que tinguin fruita que tinguin el cafè Vull dir, es, es fa sota unes moreres, a més a més en el cantó de l'arribada i també dona una mica d'ambient, perquè van arribant els corredors i els primers els del curte ja estan assentats, bueno, fas una mica de... de, de fas una mica d'ambient, també convida que la gent es quedi i sí, ja que puguem relacionar-nos sí. tots els que hi hem participat, sí. no? Sí, i també ara aquest any un, una aposta que hem fet nova, que és, que és que, bueno, veiem com sortirà, jo crec, jo, bueno, ens hi confiem molt, és amb el tema de la data. Fins ara la Montcalvai sempre estava destinada, durant els 20 anys que s'ha fet, bueno, els 20 anys, i aquest serà el 21, uh -huh. s'estava fent sempre de... al mes de juny, juliol, primer primera setmana de juliol, per allà es, es movien pel voltant de Sant Joan, i aquest any pels temes de calor, perquè és una marxa dura, vull dir que, que hi ha desnivell, vull dir que creiem que els, els corredors vull dir, agrairan més el mes de setembre, vull dir que és un mes són per mi setembre, hem octubre, plaçat, octubre eh? sí, sí. Eh, són mesos que tens eh, que no fa fred i tens una, són les temperatures ideals per anar en bicicleta això pel que fa a la bike pel que fa a la run eh, una, el recorregut que fem que proposem és diferent Sí, mira, uh, uh, com a nosaltres ens agrada molt la, el bosc, la muntanya, digues com, com vulguis, vull dir, Uh, ens agrada tant anar amb bicicleta com, com anar a córrer, eh, vull dir, com anar amb bicicleta a carretera, i cada vegada, doncs, una mica aprofitant que el boom que estem... Que es, que es Perquè, diguéssim, si miressis 20 anys endarrere, qualsevol... Abans hi havia moltes marxes més populars aquí al voltant, sigui Tortellà, sigui Oix, que ara per mala sort no tampoc es fan, doncs eren, uh, són, eren marxes que sense fer gaire publicitat hi havia una gran capacitat de, de volum de gent d'inscrits. De, Després, uh, amb les modes o amb les crisis, no sé exactament Vull dir, com anar a córrer és més senzillet, amb unes bambes i uns pantalons doncs, en fas prou, doncs eh, hi ha hagut un boom... Bueno, hi ha hagut un boom de la, molt, de, del, del running, no? Del running, i, i dèiem, ostres, com tampoc saps si això anirà evolucionant, com anirà cant, i, i a més a més hi ha una sèrie de gent dintre els, els, els organitzadors que anem a córrer, doncs l'any passat, sense fer gaire fresa, vam intentar introduir una una carrera, diguéssim, de, de, de muntanya. L'any passat va ser una mica més experimental, vull dir, vam, vam aprofitar els mateixos circuits, bàsicament, de, de la bicicletada, i aquest any doncs, eh, tenim una gent molt treballadora i que té ganes de treballar, i hem decidit fer eh, dos circuits totalment eh, independents de, de la bicicleta al córrer. I això, vull dir, qualsevol persona que estigui en el món de, que organitzi una marxa, que tingui coneguts... No punts, és una dificultat afegida, Eh, això, sí, Pensa sí. que si tu sumes, per exemple, 40 quilòmetres de la llarga, més el quilòmetres de més que fa la mitjana, més els quilòmetres de la curta de bicicleta, més els de muntanya, ens anem a 85 quilòmetres de camins uh -huh. corriols, que... Que... Que és... Ja que és... condicions. Que, que és un... Que és... Bueno, però és una... És una feina molt... Molt maca, perquè, diguéssim, al cap i a la fi, els, els que... Nosaltres sí que tenim una feina, perquè ens agrada molt que vingui la gent, però durant la resta de l'any que no ha, Que no es fa les menor... També ho gaudim. no? Nosaltres, amb en Xavi, sí. vull uh -huh. dir... Uh, L'itinerari de la RAN, una mica per on, breument, per on passarà, que no ho hem arribat a explicar? Passarà al principi, surt de Maià, com, com la de BTT, però després s'enfilarà a la llarga, s'enfilarà cap a la Mare del Món en juntes. i sortiran les dues juntes cap a la Mare del Món. És la muntanya que tenim al costat de Maià, és una mm. muntanya molt maca, dalt arriben fins a dalt i tornen per darrere per, la, per al poble de Deuda, i després ja es sí. tornarà a enganxar a ja. Mallà. Sí, no, a més a més, el, el que diu en Xavi, que el, el tema Mare del Món, que era una cosa que nosaltres ens, ens teníem molt de respecte, per, perquè, primer, eh, estem allunyant en quilometratges de, del punt base, que és la sortida del de, de, de la, de la centre esportiu de Mallà, ens estem marxant cada vegada més, vull dir, i després el que ens, ens feia d'això és la, la feinada que hi ha. I després, eh, tu pots fer una marxa de, de bicicletes i anar a la Mare del Món, ai, una marxa de córrer, perdona, anar a la Mare del Món, i pots aprofitar una una mica els, els, camins, que n'hi ha, ha diversos. Mm -hmm. I a més a més, vull dir, passa que la, el que jo sí, em trec el barret amb els companys de, que, han que, han, que, han, portat més el pes de, de la Montcal Run, és que han, han, hem obert camins nous. Vull dir que dius, ostres, dius, ja que anem a Mare del Món, sí. a més a més, fem una, contribuïm una miqueta i hem recuperat un camí molt maco que que sortia abans de, de les canteres de veuda, no sé si ho, tens una mica, mm -hmm. si ho teniu una mica present, i aquest, que serà una baixada que, sa, que surt fins a dalt a, tocar Roca Pastora, i és un camí que que no crec que hi hagi ningú que l'hagi passat, vull dir, a part de... Per tant, no sé... uh, tothom qui vingui a la Montcalran sí, podrà descobrir sí, també camins sí. que fins ara no eren no, viables. I, I també el que han mimat molt els de... Jo, la, mira, aquesta t'ho puc dir perquè jo sóc més aviat ciclista, però també m'agrada anar a córrer, i 15 quilòmetres a mi de muntanya ja em fan, ja, el que és la curta, en ja, respecte, ja, no? ja em fan respecte. I l'altre dia vaig dir, bueno, va, no, vés-ho a provar, a veure tu una persona que no tingui nivell, què, què, què pot passar? I, és molt divertit, perquè surts el que t'explicava en Xavi, que sortim de molt per pista al principi fins a que és a, fins i a partir de Can Noguer i Can Can Mol, comencem a agafar un corriolets i pugem fins, bueno, fins més o menys a l'altura de sota Falgàs, que és on hi ha el, de, el desviament. La, la curta eh, baixaria directament ja cap a, cap a la cantera veuda i, té, i, és, i a part de, de, la primer, de la pujada aquesta descendera més dura de, de pedra suelta, l'altre més... és, és horrible, vull dir que és, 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 és córrer, uh -huh. córrer i, i, ja està. I la llarga doncs, després és molt maca perquè a més a més els participants podran travessar pel mig del rectori de la rectoria de, de la del, del Món, eh, tornaran a baixar per la, per la banda de que dona cara nord, que anem cap a Juncanat, uh -huh. travessaran una, una pedrera, vull dir... Eh... Per tant, els, els recorreguts també, bueno, l'entorn s'hi sí. Uh, mereix, és, eh? És, és el màxim, vull dir... Um, tenim molt poquet temps pel que fa a les inscripcions. Uh, com ho hem de fer? Em sembla que el mateix diumenge uh, ens sí. podem inscriure allà mateix, Pots si eh? Pots aquesta setmana fins al, fins al dia dijous, en principi crec que és dijous, mm -hmm. fins dijous online, que està al nostre perfil de Facebook hi ha tots els passos per fer online, i si no, el dia abans de la cursa, una hora abans, a partir de les 8, sí. pots inscriure't allà al mateix lloc de la cursa. Sí, i el, i el, mateix dia de, de, la cursa, vull dir, després una hora abans, vull dir, es, sí. com estem tots allà, vull dir, es, es, pot eh, inscriure la gent, vull dir, més o menys el 50% de la gent s'inscriu doncs, online i l'altre 50% el mateix dia de la cursa ja mateix, sense problema. Doncs, a uh, Marquí i Xavier, moltes gràcies per venir-nos a explicar a uh, la Montcal Bike i la Montcal Run. Esperem que vagin molt bé les dues curses i que puguem seguir amb aquestes iniciatives netejant senders que, que sí. a vegades se'ns han embrutit més del compte. No, no, d'això es tracta. Moltes gràcies per, per convidar-nos i esperem un altre any tornar i que els 21 anys siguin 22 i així és Que puguem seguir creixent. Molt bé. Uh, moltes gràcies. Nosaltres seguim, uh, canviem de tema, per això uh, ara el que fem és anem a parlar de circ amb un artista olotí, en Jordi Serra.